Hi ha un país que porta governat per la mateixa persona 16 anys, però que aquest abril el seu regnat podria caure. Avui parlem d'Hongria, al quilòmetre zero de l'extrema dreta europea. Som a febrer de 2024. Un home clau de Viktor Orbán ho deixa tot. Peter Magyar, exmarit de la ministra de Justícia, dimiteix de tots els seus càrrecs i estripa el carnet del partit. I acusa el govern de corrupció i abús de poder. Però això només va ser l'inici de tot. En poc temps crea TISA, el partit amb què es presentaria a les eleccions europees d'aquell mateix any i amb què aconseguiria 7 escons, el 31% dels vots. Des de llavors s'ha convertit en una alternativa real al règim d'Orbán. Magyar es presenta amb un programa basat en 3 pilars: la transparència, acabar amb la corrupció, fins i tot arribant a proposar empresonar Viktor Orbán, i recuperar els fons europeus perduts per Hongria per anar-se convertint a poc en una dictadura dins de la Unió Europea. Així és capaç de captar vots de l'alternativa d'esquerres i de votants conservadors de Viktor Orbán que encara creuen en una democràcia. Però Orbán no es queda de braços creuats i contraataca. Aquest 2026, els mitjans afins a Orbán han publicat un vídeo on es veia a Peter Magyar tenint relacions sexuals amb la seva exparella i on es veia a la tauleta de nit uns misteriosos polvos blancs. Un vídeo que presenta símptomes d'haver sigut manipulat i que Peter Magyar ha sortit a dir que va ser tot una trampa. Ara les enquestes donen un clar avantatge a TISA, però el sistema electoral encara afavoreix el Fidesz. Serà Peter Magyar capaç d'aconseguir els 100 diputats necessaris per obtenir una majoria absoluta? A nivell europeu tothom està expectant. De guanyar Magyar, les tensions al Consell es reduirien i la Unió Europea podria seguir més fàcilment amb la seva agenda recolzant Ucraïna i reformant-se per fer-se més forta. Ara bé, de guanyar Orbán, aquest podria endurir encara més la seva posició a favor de Rússia i en contra d'Ucraïna. Tu què n'opines? Canvi o continuïtat? Deixa els teus pronòstics en els comentaris i comenta campanya si vols més informació sobre com Viktor Orbán ha endurit la seva posició a favor de Rússia durant aquesta campanya.